Des del passat 22 de setembre, els nous contractes de lloguer ja estan subjectes a la nova llei que ha de permetre congelar els seus preus. De moment, però, només afecta aquells habitatges que es troben dins d'una àrea amb un mercat tens, és a dir, aquells territoris en què sigui difícil trobar un habitatge assequible. Actualment, ja s'ha aplicat a 61 municipis catalans, 6 dels quals es troben a la demarcació de Tarragona. Unes àrees en què el preu de lloguer ha crescut més d'un 20% entre el 2014 i el 2019. Una situació que, segons assegura el catedràtic en dret civil Sergio Nassarre, arrosseguem des de la crisi del 2007. El preu de lloguer està pujant constantment, especialment als llocs on les persones han de viure. I quan, perquè no tenen tampoc tinences alternatives. Tampoc s'ha preocupat l'administració de potenciar la propietat compartida, la propietat temporal que tenim a Catalunya des del 2015. Per tant, bàsicament no hi ha una altra alternativa més que llogar i per tant puja. De fet, Nassarre es mostra molt crític amb aquesta nova llei i assegura que el que podria provocar és justament l'efecte contrari, que el preu del lloguer augmenti encara més. Cada propietari farà uns càlculs i dirà, bueno, a mi em segueix sent rendible llogar o a mi no. Llavors, uns aniran a l'habitatge turístic, d'altres aniran al lloguer de temporada i d'altres els vendran directament. I escolta, jo aquest negoci jo no deixo i per tant no entro. En qualsevol cas, el que pot implicar, com ha implicat a Berlín, per exemple, una de les dades que tenim ja des de l'entrada en vigor d'una norma similar al setembre de 2020, és que hi ha hagut una reducció de l'oferta d'habitatge de lloguer a la ciutat de Berlín del 25%. Ara i després de 8 anys, el doctor Nassarre ha plasmat en el seu nou llibre Els anys de la crisi de l'habitatge, totes i cadascuna de les reflexions que se'n desprenen de la crisi del 2007 i que 14 anys després continuen ben presents.